Benvinguts, lletraferits! Som aquí a una nova entrega de Biblioteca, encara amb les lectures d'estiu. I com veieu em va agafar molt fort per la fantasia, després m'ha agafat molt fort pels assassinats, per tant prepareu-vos perquè ve saga d'assassinats, però primer intensiu de fantasia. Resulta que els llibres que us porto avui es diuen Els éssers de l'aire i és de nou una trilogia. Ja sabeu que està molt de moda el tema de sagues i especialment trilogies. Diuen que el 3 és un número màgic. Alguna cosa hi tindrà a veure. L'escriptora és la Holly Black. Si sou fans de la literatura juvenil de fantasia, segurament és un nom que ja us sona perquè ja s'ha fet un renom en aquest món. És una escriptora que va néixer a Nova Jersey el 10 de novembre de 1971 i bàsicament és, per tant, d'Estats Units i potser us sona perquè, juntament amb Cassandra Clare, que és un altre dels grans noms de la literatura juvenil de fantasia, doncs ha escrit Magisterium, que són uns llibres més aviat infantils. Aquests sí que no me'ls he llegit, però sí que m'he llegit la resta d'obres de la Cassandra Clare. El cas és que els llibres que us portaré avui, aquests dels éssers de l'aire, els va començar a escriure el 2017, es publicava la primera part, que és El príncep cruel. I després, posteriorment, en cap de pocs anys, va començar a treure els llibres posteriors. El 2019 ja publicava el que era el tancament de la trilogia. Bàsicament és El príncep cruel, El rei malvat i La reina del no res, seria en català. De nou, no hi són en català, per tant, perdoneu-me que us faci la traducció jo mateixa. El dia que surtin en català, des d'aquí ja sabeu que vaig reivindicant vídeo rere vídeo que aquests llibres hi haurien de sortir. Bàsicament perquè ajudarien molt a que els adolescents, a que els joves valoressin més la pròpia llengua, sabessin escriure-la millor i per tant es posessin a expressar millor. I no només en quant als llibres, també em refereixo a les sèries, als videojocs fins i tot i a les pel·lícules que veuen diàriament. Fins aquí la meva etapa reivindicativa. La qüestió és que es veu que a més aquests llibres, estigueu atents, s'han venut ja els drets per Universal Pictures. Sabeu que a vegades en parlo d'estan negociant, etc. Doncs no, en aquest cas ja s'han venut els drets. Per tant, en qualsevol moment arribarà o una sèrie o una pel·lícula basada en els éssers de l'aire. Els llibres, a més de la Holly Black, són completament famosos, és el que us deia. S'han traduït al llarg de més de 32 idiomes diversos i fins i tot ja se n'ha fet alguna pel·lícula d'algun dels altres llibres. La resta de llibres, alguns me'ls havia llegit, altres els havia abandonat. He de dir que no era molt fan d'aquesta escriptora. Però aquests llibres em van cridar l'atenció, potser pel títol, no ho sé, no sabia exactament què hi trobaria, però en canvi trobo que em van acabar agradant. La història en si és la història de 3 germanes. La primera, la germana gran, és la Bibi, i després tenim 2 germanes petites que són bessones, que són la Tarin i la June. Aquestes germanes, la vida els hi canvia completament perquè elles viuen en un món com el nostre, però un bon dia apareix un home misteriós a la porta amb un aspecte molt estrany i al cap d'una discussió amb la que és la seva mare l'acaba matant, no saben per què, i també acaba matant el que és el seu pare. Quan anem investigant i anem sabent més, al cap de relativament poc, sabem que resulta que aquest home estava casat amb la que és la seva mare i la germana gran és filla d'aquest home. Aquest home no és un ésser humà normal, sinó que és un home que és una fada, prové d'un món que es diu Fairy. Ell s'escriu Faerie, suposo que es pronunciaria alguna cosa com Fairy. I bàsicament, com que accidentalment, perquè en principi no els volia matar, tot i que és un home molt malvat i cruel en aquest aspecte, acaba matant els seus pares, doncs té la responsabilitat de fer-se càrrec també de les 2 filles que no són d'ell i que són 100% humanes. Aquestes 2 bessones, la Tarin i la June, que se les endurà juntament amb la que és la seva filla, la Bibi, totes 3 a viure a Fairy. Per tant, desconnecten completament del que és el món dels humans. I cadascuna ho viu de maneres completament diferents. La primera, que és mig fada, per tant, que és la que hauria d'interactuar millor amb aquest nou món, és la que més el rebutja. No li pot perdonar el que va fer en el seu pare i fins i tot té ressentiments amb les seves germanes quan veu que fan un pas per adaptar-se. Cal dir
que aquest món de Fairy és especialment cruel amb els humans. Les fades són uns éssers superiors, són immortals, són molt bonics, representa que són més poderosos, etc. Llavors els éssers humans són vistos com poc més que animals, algú a qui enganyar, a qui trair, fins i tot a qui matar sense que passi res ni hi hagi cap conseqüència. Per tant, la vida de les dues germanes petites és bastant més complicada. I a més, són completament oposades. D'una banda tenim la Tari, que és dolça, és cauta, és respectuosa, etc. I per tant el que fa és intentar-se adaptar al màxim que pot a aquest món, baixar els ulls i acceptar tot allò dolent que li passa sense lluitar. I d'altra banda tenim la June, que és oposada, que és rebel, que és ambiciosa, que és lluitadora, que és egoista i orgullosa. Ja veieu que tampoc cap de les dues és una bondat tremenda. Fins i tot la Tarin té una part de mentidera bastant complicat. No hi ha un personatge blanc i un personatge negre. Sí que són entre elles bastant oposades, però això és una de les coses bones de la novel·la, perquè en el món real no hi ha persones 100% bones i persones 100% dolentes. Normalment tots tenim una barreja dels tots. M'ha agradat especialment el caràcter que presenta la protagonista. No és el caràcter típic, potser seria més típic algun personatge com la Tari, però la part de lluitadora sí, que és més prototípica, però la part d'egoista, d'orgullosa, fins i tot de venjativa, no és la que esperaríem. I m'agrada, és un personatge completament diferent, que normalment no s'associaria amb un caràcter femení, i a més, que ho porta als límits. Hi ha moments en què tu mateix t'enfadaries amb el personatge i dius, no veus que estàs sent egoista, no veus que estàs deixant d'endur per la venjança? Això fa que en algun punt no hi empatitzis, però d'altra banda et fa notar que ets un personatge ben caracteritzat, ben construït. Què m'agrada molt? La crueltat d'aquest món de Fairy. Aquest món de Fairy no és un món de somnis, sinó tot al revés, almenys especialment per als humans, sinó que és un món molt cruel, molt dur per sobreviure. Tenen unes normes molt estrictes que han de seguir, en qualsevol moment les poden encantar, les poden enganyar, els hi poden fer qualsevol cosa i que no sobrevisquin o que quedin amb qualsevol problema. I veiem històries d'humans que han anat patint al llarg dels diversos llibres. La creació d'aquest món per mi és del més interessant, perquè a més s'explica molt detalladament tot el que és el món aquest, tant la tradició com el menjar, com la història, els escenaris, la vestimenta, te'l pots imaginar molt, i a més és un món descrit d'una manera molt original. No és potser el món que esperaríem de les fades com en si, sinó és un món més aviat tètric, molt basat en la naturalesa salvatge, això sí, i curiós, té aquesta ambivalència, no? De coses que semblen molt boniques i alhora a vegades són molt, molt, molt cruels. Jo crec que hauríeu de veure per acabar d'entendre aquesta descripció, però per mi és el plat fort d'aquestes novel·les. I m'hagués agradat més, hagués gaudit més dels llibres, que els he gaudit, aquests m'han agradat. Si Fairy, el món en si, encara hagués tingut més protagonisme. Crec que encara hagués fet el que m'hagués agradat més. D'altra banda, el problema que hi veig és que Fairy és un món que no té cap connexió pràcticament amb el món humà. Pel que es veu en el llibre és relativament fàcil accedir d'un món a l'altre, especialment pel que fa a les fades, els que tenen el poder, però funcionen de forma completament independent, com si ignoressin la mútua existència. Jo crec que aquí una mica de conflicte entre un i altre hagués anat més bé, i també ens hagués ajudat a tenir més informació i més context d'aquest món de Fairy, potser per acabar-lo d'entendre millor, de com va sorgir, què hi té a veure, quina relació hi tenen els humans, per què els tracten d'aquesta manera. Jo crec que s'hi hagués pogut donar una volta més en aquí. Perquè en altres casos li dona. Per exemple, dintre del món mateix de Fairy hi ha com diversos països, diguem nosaltres, que estan enfrontats entre si. Hi ha un conflicte polític, hi ha una trama política basada en estratègies sobre, per exemple, assassinats, traïcions, pactes, etc. Clar, això està molt ben pensat, però jo crec que encara s'hi podria donar una volta més afegint-hi aquí el món humà. Però es veu que per les fades és ben bé com si aquest món no comptés de res, com si no existís pràcticament. I llavors, la protagonista que tenim, aquesta dona venjativa, egoista, etc., veuríem que intenta encaixar una mica en el que és el prototip d'antiheroïna, pel que us deia, no? Perquè és egoista, perquè és venjativa, però a l'hora de la pràctica acaba sent pràcticament una heroïna, perquè, doncs, podríem dir perquè fa el que ha de fer.
al moment real, tot i que hi hagi moments en què t'enfadaries amb ella i dius què fas, com estàs actuant, en els moments que importen és quan actua com s'esperaria d'una verdadera heroïna. Tot i que amb dubtes, cosa que no està malament, tampoc un personatge principal, protagonista, tingui dubtes a l'hora d'actuar, o tingui por, o sigui egoista. Aquesta part està bastant bé, està ben trobat. Altra cosa que no m'ha acabat d'agradar i ja havia comentat algun altre vídeo respecte a alguna novel·la és que l'amor d'aquesta novel·la, perquè hi ha una història romàntica, no és potser el centre, però és bastant important en els llibres més que en els anteriors. I certament encara és més tòxic que l'anterior. Aquí la relació amorosa és completament... Primer, molt previsible. Des del principi que veus dos personatges que no se suporten, no sé com ho veieu vosaltres, però es tendeixes a pensar, potser per la quantitat de pel·lis i sèries que hem vist, que acabaran junts. Doncs, tal qual és el que passa. Però hi ha una part de mi que pensa, però és que no us suporteu per una raó, perquè hi ha hagut uns problemes. I en canvi tot això sembla com que l'amor pot amb tot. I a mi aquesta idea cada vegada, ja us he dit, me molesta més, no m'acaba d'encaixar. Però, bueno, he de dir que la trama enganxa. Hi ha un moment en què vols que acabin junts i tot, però després dius, és que aquesta relació no hauria de ser, però si et deixes endur pel llibre, clar, acabes volent que tot acabi bé. I el que us deia, no és tant que hi hagi una germana bona com una germana dolenta, la Juna en aquest cas suposo que encaixaria més amb la dolenta, sinó que és més complicat que això, perquè la Tarin, que potser és la que us semblaria al primer moment que és la bona, perquè és el que us dic, no? Amable, respectuosa i tal, clar, també se la pot arribar a considerar una covarda, està acceptant unes normes, està acceptant que la discriminin per motius que ella sap que no haurien de ser així, i fins i tot per motius d'aquests s'acaba enfrontant amb la Juna o l'acaba deixant a l'estacada en algun moment clau de la novel·la. Aquesta és una part molt interessant de l'obra, jo trobo. La complexitat dels personatges és del que més m'ha agradat. I a més, ja us he dit, se representa que en faran una pel·lícula o una sèrie, per tant, la cosa pinta molt bé per quant a aquesta saga, que m'ha sorprès. M'ha sorprès perquè havia llegit alguns altres llibres de Holly Black i no m'havien agradat tant, els havia trobat més aviat infantils, molt bàsics, molt el blanc i el negre i aquests dos s'enamoren i la noia rebel, etc. Trobo que amb aquest llibre ha anat una mica més enllà i que això es nota. Espero que vosaltres estigueu d'acord i que també us agradi. En tot cas, ho deixarem aquí. Intentaré ara portar-vos algun altre tema, segurament no ens n'anirem a la novel·la policíaca perquè és el que està llegint últimament, però hem fet una bona dosi intensiva de fantasia. Espero que l'hàgiu gaudit. Si llegiu algun d'aquests llibres, sisplau, comenteu-m'ho. Recordeu que em podeu seguir a Twitter, a Instagram, evidentment em podeu veure a YouTube, això ja ho sabeu, i estic a tot arreu amb el nom de Bibliotuca. Dit això, deixeu-me comentar una cosa. Estava pensant, aviam si us interessaria, si algú m'ho pot dir en els comentaris, de començar una saga nova parlant de sèries d'anime i de manga. No sé si ho sabeu, però també soc molt fan de la cultura japonesa. I llavors se m'ha acudit que en una biblioteca com és Bibliotuca hi cap tot, també hi cap l'anime i el manga. I llavors potser seria una bona idea fer com una saga independent i comentar de tant en tant alguna sèrie i el nom ja el tinc. El nom de moment me'l guardo, no us dic més. Si us interessa, ho tirarem endavant. En fi, això és tot. Espero que tot us vagi molt bé i, sobretot, llegiu molt.